tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit, sembrant la idea que mai podrien collir. Los anònims i els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ha de es concentra en un sol punt. No se'ns esmuny, el somni duem ben closa dins del punt. Arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents. Del quadrat, eh?
els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Ara no hi ha punt de tornada. Vinga, va, quan s'improvisin garrotins va molt bé això. Estic molt orgullós del temps que m'ha tocat viure, perquè va podré veure una Catalunya lliure. El garrotant de la vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant de la vera de Sant Joan. Del món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar, fent peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No se'ns esmuny el somni ben clos a dins del puny. Arriba el gran